Dit d'una altra manera, volem que vinguin a comparèixer tots els consellers afectats, que és gairebé tot el govern. Que és tot el govern. Perquè és insòlid que el govern el que digui és que fa una aposta per Eurovegas sense ni tan sols avaluar l'impacte que té sobre l'urbanisme, sobre el medi ambient, sobre el territori, sobre la seguretat, sobre la cultura, sobre l'ensenyament, sobre les malalties. I per tant el que exigim és la compareixença immediata. Des d'Iniciativa Verds, almenys la informació. Nosaltres no creiem que una decisió sobre si s'instal·la Eurovegas aquí la puguem externalitzar en funció del que decideixi el senyor Adelson investigat per la justícia nord-americana. És que el que cal és la informació, perquè siguem nosaltres els que decidim, no que altres decideixin per nosaltres. I malauradament i lamentablement, el govern de la Generalitat, amb opacitat, el que fa és que altres, en aquest cas el senyor Adelson, decideixi el futur del país. Aquest és un guix. Per tant, cal posicionar-se prèviament, perquè després el govern haurà decidit. I no se m'acut el ridícul històric d'un govern d'un país que d'alguna manera i de forma vergonyant ja està dient que no ens podem permetre no acceptar Eurovegas, com si l'aposta de Catalunya com a país de qualitat fos una aposta sense cap mena de futur, fos crisi per sempre. I quan superem la crisi, la Catalunya de qualitat, què serà en el Delta i en el Baix Llobregat?